Cancelo insisteix amb Rafinha, enganxat a la dreta. A veure Rafinha. Rafinha la posa a l'interior de l'àrea per Lewandowski. Lewandowski d'esperó per Joao Félix, que se la mira. A veure Valde en la recuperació. Misto espectacular de Fran Pérez. Valde la posa a l'interior de l'àrea per Lewandowski. El control orientat a Lewandowski. Ui. I pren la pilota Pepelu, que vol guanyar-li l'esquena a Araujo. Impossible. Araujo la baixa per Cancelo i torna al Barça. Va, que ara el Barça està bé. Cancelo amb Rafinha. Rafinha a l'extrem. A veure Rafinha. Cap enrere. A la zona 3/4 de Jong. De Jong la posa perfecta per Rafinha a l'interior de l'àrea. Rafinha amb Joao Félix. Gol! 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 Joao Félix. Passada en profunditat meravellosa de Frenkie de Jong per un desmarcatge des de la segona línia definitiu de Rafinha. Rafinha que li diu a Joao Félix: va, fes-lo tu. I Joao Félix, que només ha de tocar la pilota, i barraca. Gol del Barça, gol del Barça, sí, gol del Barça Mestalla, gol de Joao Félix, assistència de Rafinha, jugada preciosa iniciada per De Jong, minut 10 de la segona part, gol del Barça, gol de Joao Félix. València 0, Barça 1.